Això demostra que tant les múltiples denúncies que hi ha hagut per part de l'empresa on treballava el meu client, de l'escola, ha quedat demostrat que si, evidentment, el meu client ha quedat en llibertat, tot i les múltiples denúncies, és perquè algun motiu hi ha. I és que creiem que no hi ha suficients proves per incriminar el meu client de tot el que s'està acusant. Això vol dir que ens defensarem. El meu client, com a bon actor que és i gran professional que ha demostrat sempre a l'escola i que ja ha portat moltíssims beneficis en aquesta escola, no entenem com ha rebut aquestes denúncies que, bueno, pels fets demostrem que com que ha quedat en llibertat no existeixen o demostrarem la seva innocència. Si hi hagués hagut alguna cosa que el jutge o la fiscalia hagués trobat en concret de que hi hagués, evidentment el meu client hauria anat a la presó. Com que no ha anat a la presó i només ha quedat amb uns càrrecs mínims d'allunyament de l'escola, que ho trobem normal i lògic, evidentment creiem que això és suficient per demostrar d'anticipat la innocència del meu client. Hem de valorar en moments perquè el jutge encara no ens ha dit realment en què se l'acusa el meu client. Tenim unes denúncies d'unes víctimes, els Mossos d'Esquadra, que repeteixo, com us he dit abans, que encara no s'han ratificat al jutjat i mentre no ratifiquin al jutjat, nosaltres no farem cap tipus de declaració fins que les denunciants vinguin, diguin davant del jutge què és el que estan denunciant. No hi ha fiança, no hi ha un apotacte de tindre a firmar, no hi ha una retirada de passaport. Per tant, estem demostrant clarament que no està clar el que estan denunciant les suposades víctimes ni l'escola. I aquí tenim la prova de que el meu client està en llibertat.